Arranca la tercera edició del Pla de Formació per a Entitats i ho fa amb una novetat, el monogràfic Eines per gestionar l'arxiu d'una entitat, un curs dinàmic i participatiu que s'imparteix amb la col·laboració de l'Arxiu Municipal i que té com a objectiu ensenyar bones pràctiques per la gestió documental del teixit associatiu de Viladecans. El punt de partida del curs va ser conèixer com cada entitat classifica, ordena i guarda la seva documentació. Xavier Calderé, l'historiador i arxiver municipal, va destacar que sobretot cal garantir-ne l'accessibilitat i pensar que cada entitat compta amb un fons unitari que no es pot barrejar. Molts cops a una entitat arriba documentació de molts tipus, de fora, de dins, de personal de molts dels socis, i ser conscients de que una entitat gestiona o elabora, encara que ells no vulguin, un arxiu propi és molt important. De vegades pensem que un arxiu és un equipament, un edifici, una administració, i de vegades oblidem que una entitat o una persona física, qualsevol individu, forma el seu propi arxiu. Per tant, ser conscients d'això és molt important. Saber classificar la documentació és el següent punt bàsic. Altres de les tasques és identificar a través de les funcions bàsiques de cada entitat les sèries documentals i ordenar per temàtiques i cronologia els documents. Amb l'objectiu d'aprendre tècniques per realitzar aquesta feina, el monogràfic incorpora una sessió pràctica a l'Arxiu Municipal. Intentarem fer venir els alumnes, per entendre'ns, a l'arxiu per treballar in situ la documentació que nosaltres custodiem com exemple del que ells poden tenir. Conservació, temperatura, humitat, instal·lació, classificació, bones pràctiques, no gomes de pollo, no adhesius, és a dir, uns elements pràctics si volem, però que s'han de tenir en compte perquè ells puguin gestionar aquesta documentació de la forma més adequada possible. El pla de formació consta de 2 monogràfics més i tallers de curta durada. Aquelles entitats interessades encara tenen temps per apuntar-se o bé a través d'internet a www.viladecans.cat o als casals d'Alba Rosa, Sales, Hispanitat i al casal d'associacions.